Els usuaris d'esta carn també tenen molt a dir. Hi ha restauradors que opten per una cuina totalment natural per a preparar els seus plats. La filosofia del restaurant és 100% ecològic i busquem un poquet el que s'ha fet tota la vida en tots els productes que gastem, no? I en el cas de les carns, un poc això, no? A nivell de sabor, a nivell de producció, a nivell de tot, és per nosaltres molt millor. Se nota molt, se nota des de l'olor que desprèn quan estàs cuinant-lo, el sabor final, la textura del producte, és molta diferència. Per a trobar l'animal que millor marida amb la resta d'ingredients, es treballa amb productes xicotets. Així, el preu té un paper secundari. La qualitat va per davant. Nosaltres no sempre tinguem corder en el nostre menú, no? O sigui, Jordi, ara puc matar, ara tinc la peça d'este corder que pesa tant, vale, me toca per telèfon, Jordi, tinc este corder, te'l portes? Sí, vale, porta-me'l. Claro, però ja saps el que n'hi ha ahir, no? No saps que totes les setmanes vas a poder tindre un corder d'aquestes característiques. Però, claro, jo crec que és el que n'hi ha, no? De dir, tinguem aquest producte, el venguem, no el tinguem, no puguem vendre-lo. És igual que ara no n'hi ha tomates, no gasten tomates. Les tomates sabem que són 3 mesos a l'any i és quan organolèpticament estan perfectes. Per què? Perquè és la seva època, no? Ara no n'hi ha, no se gasten. És un poc tot el procés, no? De la naturalesa, no? O sigui, va tot en un procés, no podem anar en contra d'això, no? Precisament, buscar i treballar amb la ramaderia ecològica és per a molts més que una faena. Tenim que viure d'una altra manera. El que no podem és cada volta viure així. Tenim que tornar a treballar això i pensar que el viure d'esta manera és algo positiu, no algo que ens dona molta feina. A mi me diuen molt, és que els animals són molt lligats, tens que estar damunt. Bueno, i què? Vull dir que està bé que estigues un poquet lligat, però en coses que t'agraden i disfrutar-ho. El respecte per la natura és un plaer per a la nostra vida i per al nostre paladar.